Una ximpleta vol ser ninja. Kenichi, estàs preparat? Tira! Llançament bo, Strike 1! Escolta, noi, has de picar la pilota. Ja t'ho havia dit. Altra vegada aquesta vella ximpleta. Tirar la pilota. Els nois d'avui sou molt dèbils, no serviu per res. És veritat, quan en Kenichi té el bat mai no m'arriba la pilota. Mireu com m'ha deixat. Preparat! Ja! Ara, seriosament. Escolta, Kenichi, fixa't què et dic. Fer anar el bat és igual que fer anar una espasa. Has de mirar al centre de la bola quan vagis a picar-la. Està bé, m'ho podries demostrar? Molt bé, ara veuràs. Bona! Estàs preparat, germà? Vinga, llança-la, estic preparat. Sí! Això no s'hi val, l'has colpejat molt fort. Espera, pilota! Tros de patata. Precisament ara que anava a menjar-me l'entrepà. Caram, quin noi més simpàtic. I ara... Ui! Oh! Ai, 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 ai! Redimonis, qui de vosaltres ha llançat la pilota a casa meva? Ai, ai, ai. Qui dels dos ha sigut? No, jo no. Mireu el meu bonsai, què fareu ara per arreglar-lo? Els nois d'avui dia només penseu a jugar. S'ho mereixen per espatllar-me el berenar. Ha sigut aquella vella, senyor! Estic molt enfadat, quina poca vergonya! Per culpa d'aquella vella poca solta ens han renyat a nosaltres. És veritat, és una poca solta. Mireu, quina casualitat. Hola, com esteu, noi? Atenció, senyora, alerta! No pateixi. Molt bé. He tornat a fracassar com a repartidor de menjar. No pots plorar com un nen petit. Oh, que fluixos que són els joves d'avui dia. Però què diu ara? La culpa del xoc ha sigut seva. Senyor, vostè ha tingut molt mala sort. Senyora, està bé? No s'ha fet mal? Tranquil, no m'ha passat res, estic sana i estàlvia. Per cert, noi, gràcies, ho has fet molt bé. Sí, no ho sabia, la Tori és un ninja dels millors. No n'hi ha per tant, encara sóc al nivell dels aprenents, em falta molt per aprendre. O sigui que ets un aprenent de ninja. Bé, si vols, jo puc ser la teva mestra. Què? I al cap d'una estona... Dimonis, que grossa! Vaja, és una llança magnífica. Va, comencem. Esperi un moment, no corri tant. Què dimonis et passa? És que tens por? Un ninja, Pots fer servir un truc ninja, si vols, Nini. Ara ja et tinc! No et pots escapar! No, Tori! Ai, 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 no! Què? On és? Ha desaparegut! Sóc aquí dalt! Tori, ets viu, ets viu! Ets el millor, germà! Escolta, sempre te m'escapoleixes. No et pensis que sóc massa vella per lluitar amb tu. No em pots enganyar. O ets un fals ninja o bé em vols prendre el pèl. D'acord, comencem el segon assalt. Truc per multiplicar-se! Mira que ets animal. Ara veuràs. Que em mereixo! No puc més. Es troba bé? S'ha fet mal? Què ha passat, nois? Ja ha recuperat els sentits?
Sí, ja estic bé. A Tori, has fet servir un autèntic truc ninja. Escolta, per què no me l'ensenyes a mi, sisplau? Què? Sí, a Tori, vull aprendre el truc ninja per multiplicar-se. Me'l podries ensenyar? No puc, em causaria molts problemes. Oh, sisplau! Tu ja saps que també hi ha dones ninja. Espera, Tori, no te'n vagis. Oh. Ha dit dones ninja? Vosaltres! Oh! Heu de tornar a casa per fer els deures i ajudar a la vostra mare! Tori, no corris tant! No em diguis que no me'l pots ensenyar! Sisplau, Tori! Ai, si aprèn aquest truc es pot convertir en una autèntica bruixa malvada. No li puc ensenyar. Ah! Tori! No puc fer res més que fugir d'ella. Ni.